Preparem els ingredients i els reservem fins a tenir-los tots enllestits. Tallem la ceba a tires fines. Tallem el bròquil a flors mitjanes, reservant els troncs per la beixamel. Pelem i laminem els troncs del bròquil. Tallem el seitan a daus. Ara tenim els ingredients del bròquil i el seitan per una banda i els de la beixamel per l'altra. En una cassola saltem la ceba amb sal al gust durant 10 minuts. Un cop feta, passem la meitat en una paella per fer la beixamel. Li afegim els troncs del bròquil, ho cobrim amb aigua i deixem coure uns 15 minuts. Mentrestant, a la cassola amb la ceba, li afegim les flors del bròquil, el seitan i un fons d'aigua. Tapem i deixem coure uns 10 minuts o fins que el bròquil estigui al punt. Un cop cuits els ingredients de la beixamel, els triturem fins a aconseguir un puré suau. Emplatem el bròquil amb seitan amb la beixamel resultant i espolvorem amb llevat de cervesa o ametlla mòlta.